Per tenir aquest aparat neta, els operaris de Calvià 2000 han d'invertir moltes hores i també emprar una màquina específica per eliminar les pintades. Es tracta d'un aparell que utilitza pols de silicat d'alumini i aigua per esborrar els grafits. El municipi calvianer, com d'altres, ha d'invertir molts de doblers cada any en aquesta tasca. De fet, una brigada de l'empresa de serveis de Calvià s'hi dedica cada dia. Pintar grafits comporta, pels grafiters, tota una estratègia, des de trobar el lloc on fer-ho fins a trobar com arribar-hi. Actualment està de moda pujar el més amunt possible als edificis i amb les pintades poder sorprendre els vianants. Ara que, per sorpresa, la dolenta que s'endugueren dos grafiters, per aquí la Fiscalia demana 3 anys de presó i una multa de més de 5.000 euros a cadascun. Se'ls acusa de 15 pintades en espais públics. La idea és sorprendre. Si tu no ets capaç de sorprendre a la societat, no crearàs polèmica, ningú es donarà compte del que estàs fent. Els murs abandonats i el carrer ja no són suficient. Les darreres actuacions de grafiters se centren sobretot en les altures, façanes i terrasses de la ciutat. Una activitat que ells descriuen com artística i l'administració com il·legal. Precisament fa uns dies la Fiscalia demanava a dos joves 3 anys de presó i més de 5.000 euros de multa per costejar, entre d'altres coses, la neteja de 15 pintades fetes a façanes, murs i trens. Tothom vol que li pintin la seva façana o el seu edifici, això ho pot comprendre. Però d'aquí a ficar a la presó una persona durant 3 anys... Se poden demanar de pintades 3 anys de presó? Sí, perquè té una cobertura amb l'article 264.4 quan són béns, el Codi Penal en castellà diu bienes de dominio público o uso público. I a més, com que són 15, deu ser un delit continuat i permet aquest tipus de pena. Pocs joves es dediquen a Palma al món del grafit, però es coneixen i valoren la feina dels altres. Alguns prefereixen espais abandonats a ponts, d'altres volen una mica més d'adrenalina, i això té el seu preu. Confiscar material sempre s'ha confiscat. El que sempre està són els corrents, i això a 3 anys és excessivament una bestialitat per el que estàs fent. Tampoc estàs pintant la catedral de Palma. Però jo no s'hauria de multar, s'hauria de fer netes pintades. L'ho pagat tu, però és que a vegades les factures serien molt grosses. Ahí està, lo de pintar i arriscar-se a que t'agafin.